Bona tarda a tothom, gràcies per la vostra presència, gràcies a les xarxes vives per aquesta iniciativa i a la comissionada per a multilingüisme, la doctora García Castanyer, per haver-me convidat en aquesta jornada. M'apropo perquè des d'aquest matí estem dient que la intercomprensió s'ha d'apropar a la societat, s'ha d'apropar als ciutadans. És difícil parlar només 20 minuts d'un àmbit en el que estic treballant des de fa 25 anys, en el que estic fent recerca, formació, ensenyament, però ho intentarem. Doncs per què he escollit aquest títol? Perquè em sembla que és això, que la intercomprensió com a proposta didàctica i com a camp d'investigació, encara que sigui més antiga del que pugui semblar, sí que és cert que va néixer emmarcada dins de productes de la Comissió Europea, directives del Consell d'Europa, valors eminentment europeus. Però avui, a hores d'ara, aquests valors jo crec que ja tenen una projecció global. Puc pecar potser d'eurocentrisme, però és el que intentaré demostrar amb la meva presentació. Doncs molt curteta, a tal d'introducció, situar la intercomprensió en tota la riquesa i tota la complexitat de la seva multidimensionalitat. Què es pot entendre per intercomprensió? Després, quins són els reptes que jo crec que des d'aquestes multifacetes avui ha de fer front la intercomprensió? I per últim, quines són les línies de progrés, les línies de futur que des del meu punt de vista es presenten, es dibuixen. Aleshores, la intercomprensió pot ser interpretada almenys des de 4 òptiques diferents. Primerament, com a objectiu polític. Europa va apostar pel plurilingüisme, almenys en teoria, almenys en els textos escrits. Europa no ha optat per una llengua franca, sinó per alhora garantir la comprensió recíproca o mútua entre els seus ciutadans i preservar, salvaguardar la diversitat lingüística i cultural, la biodiversitat europea. Què passa? Que sembla com si fossin dues finalitats una mica que no es poguessin trobar. I és veritat que com en els contextos multilingües de comunicació la solució que normalment s'adopta és la de la llengua franca, una llengua internacional de comunicació. Però aquesta solució no és precisament respectuosa de la diversitat, mentre que la intercomprensió, que s'inscriu en aquesta línia del plurilingüisme, de l'educació plurilingüe, sí que respon a aquestes dues necessitats. Per una banda, respectar la diversitat, inclús promoure-la, i per una altra, assegurar la comprensió mútua entre ciutadans de parla diferent. Després, també la intercomprensió es pot definir com una pràctica comunicativa extesa socialment i és una pràctica ancestral, no l'hem inventat nosaltres aquí a Europa en unes quantes universitats, no, això és tan antic com les llengües, com l'ésser humà. És alhora una pràctica quotidiana, natural, espontània, que aquí a Europa es dona sobretot en zones frontereres, als països escandinaus, a tota la conca mediterrània. Jo aquí tinc un fragment d'un programa de ràdio d'aquí d'una cadena de Barcelona, no tindrem temps d'escoltar-lo, però és per il·lustrar que per a nosaltres és una cosa natural i banal. Però també, com a pràctica comunicativa en contextos multilingües, la comprensió creuada, la intercomprensió, és en certa manera també un projecte de societat, una utopia, que podem somniar que es generalitzi. Aquí també tinc un exemple tret no pas de la realitat, sinó de la ficció d'una pel·lícula francesa en la que hi ha un diàleg en dues llengües que pertanyen a més a dues famílies diferents. Aleshores, això es presentaria com una comunicació òptima en contextos multilingües. Però la intercomprensió també, des d'un punt de vista més psicocognitiu o psicolingüístic,
pot ser definida com la capacitat innata, inherent a la facultat mateixa del llenguatge de comprendre una llengua basant-nos en la o les que ja coneixem. I com a tal té una doble vessant, una vessant receptiva, és a dir, el fet de comprendre un text oral o escrit, i una vessant interactiva o interaccionista, és a dir, participar en una interacció, això del cadascú en una llengua, potser la seva llengua o no la llengua que esculli. Aleshores, interacció que pot ser oral, que pot ser escrita, a distància o en presencial. Doncs hi ha tot un ventall de possibilitats. Què vol dir això? Que aquest potencial, en certa manera, ens obre a un accés en versió original del món. I això ja veurem a les perspectives que té una implicació força interessant a nivell precisament de valors i de valors democràtics, ètics i socials. Doncs aquest poder accedir al món en versió original suposa també poder tenir una visió més plural del món, que se'ns limiten a una visió en una sola llengua o en dues llengües dominant. Però a més, en la seva vessant interactiva, la intercomprensió el que suposa, i això és un valor que ja ha estat subratllat aquest matí, jo crec que és dels més importants, i és on aquí jo crec que és aquesta projecció global, humanista, és el fet que estableix un nou equilibri entre les llengües, una nova relació de forces, perquè ja no hi ha dominants dominades, grans petites, majoritàries minoritàries, hipercentrals, centrals, sinó totes mereixen el mateix reconeixement. I, de retruc, aquesta equitat vol dir la mateixa igualtat, la mateixa paritat per als usuaris, els parlants de totes les llengües. I aquí és on la intercomprensió té una dimensió educativa molt forta i on té tot el seu paper per desempenyar l'educació primària, a tall de propedèutica, de preparativa i d'educació per a les llengües i a través de les llengües. I per últim, doncs és la dimensió de la que més s'ha parlat aquest matí, és la intercomprensió com a proposta didàctica, com a corrent metodològic. D'acord? Per què? Perquè és una metodologia que el que preconitza, el que proposa és desenvolupar aquesta capacitat innata que tots tenim, això de tots som plurilingües, doncs tots som intercomprensius en potència, doncs optimitzar-la, desenvolupar-la amb una manera d'actuar pedagògicament concreta. Aleshores, precisament pel que fa a la cartografia, al mapa o gairebé a l'atlas del corrent metodològic intercomprensiu, com que ja comptem amb 25 anys d'existència, doncs és força ampli i força variat. Aquí us he presentat un mapa, però segurament que encara s'hauria d'afegir algun projecte que hem oblidat, no vol ser exhaustiu. Només vull demostrar que hi ha com una arborescència, unes branques, i aquest paisatge jo l'he presentat en base a un criteri discriminant, el criteri intrafamiliar, interfamiliar o transfamiliar. Però jo hauria pogut escollir altres criteris discriminatoris, segons la competència, la destresa comunicativa que es persegueix. Comprensió, només, oral i o escrita, interacció. Segons el suport, llibre, online, recursos digitals. Segons si també hi ha un abord consecutiu o un abord simultani de les llengües, segons el nombre de llengües meta, segons l'edat del públic meta. O sigui que les classificacions haurien pogut ser d'una altra manera. Jo he presentat aquesta. Aleshores, com aquest matí us ha presentat l'Éric Martin, era la darrera comunicació, jo també pertany a aquesta nissaga, a aquest consorci dels Gala, que és un dels més consolidats tant pel que fa pels anys que portem junts, ja fa 25 anys, per la continuïtat del consorci, que s'ha anat enxampant, però el nucli dur sempre ha estat el mateix, les universitats que col·laboren,
i perquè també, en certa manera, i amb això tampoc no vull menystenir ni molt menys a la resta de projectes, sinó perquè jo crec que en certa manera quan veiem aquesta nissaga, aquesta família, aquesta filiació, en certa manera tenim una història de l'evolució epistemològica de la intercomprensió. Perquè nosaltres vam començar a Galatea, era un CD-ROM, era als anys 90, i era només la comprensió d'una sola llengua, i una comprensió escrita. Després, el Galanet ja, plataforma en línia, aprenentatge col·laboratiu, enfocament per tasques, pedagogia per projecte. Després el GalaPro, que és un grau més enllà perquè ja és la formació a la didàctica de la intercomprensió. I tant Galanet com GalaPro és un enfocament interactiu, interaccionista, és aprendre la intercomprensió o aprendre la didàctica de la intercomprensió, tot practicant-la. Doncs tant Galanet com GalaPro com Miriadi, que és l'últim projecte, doncs ahir va acabar el contracte que teníem amb la Comissió Europea, perquè tots quatre han estat financiats per la Comissió Europea, doncs Galanet, GalaPro i Miriadi es basen en el principi aquest de fer treballar grups institucionals a distància i que en un moment donat aquesta lògica de treball es reorganitza i ja es passa a treballar per grups de treball, és a dir, per interessos temàtics comuns i per un mínim de representativitat de diferents llengües en cada un dels grups. No parlaré més d'aquests projectes, doncs només presentar-vos unes captures de pantalla perquè vegeu Galanet, Galatea el primer, aquí, després el Galanet, que vam optar per aquesta metàfora visual, sembla com si fos un centre de llengües, d'aprenentatge de llengües, després el GalaPro, que també vam utilitzar aquesta metàfora visual, i després el Miriadi, que és l'últim. Aleshores, he de dir que la Universitat de Barcelona, tot i no ser membre principal del Miriadi, és membre associat. I aleshores, el Miriadi, que vol dir, ja aquest matí l'Eric ja l'ha declinat, aquesta sigla, doncs és més la idea de crear xarxes, de propiciar el contacte i sobretot jo crec que el concepte clau d'aquesta plataforma és el de comunitat de pràctiques, incentivar, facilitar, afavorir la trobada entre practicians de la intercomprensió i grups. I aleshores, com ha dit aquest matí l'Eric, doncs els dos productes més vistosos d'aquesta plataforma són tant el referencial, això és molt important. Què és el referencial? És una llista de descriptors de competències en intercomprensió. Perquè, clar, què va passar? Doncs que el marc europeu, d'acord, es basa en una perspectiva plurilingüe de la didàctica de les llengües, però quan agafem els descriptors de competència es remet més aviat a un paradigma monolingüe, perquè ens estan donant descriptors de competència, però llengua per llengua i destressa per destressa. Aleshores, és clar, si el que estem ensenyant, el que estem propiciant a la classe és més aviat la competència plurilingüe, amb la seva dimensió inter- i translingüística, doncs aquests descriptors del marc europeu no ens serveixen. Per això ja va haver-hi un projecte dirigit pel Michel Candelier que va elaborar el marc de referència per als enfocaments plurals. Però què passa? Que englobava el despertar de les llengües, la perspectiva intercultural, la didàctica integrada, i aleshores nosaltres vam sentir de seguida és el bo que té ser alhora investigador i ser alhora docent de carrer, de peu. Ens van donar de seguida, per exemple, a França, jo quan feia la meva classe d'intercomprensió, allà a Grenoble, doncs vaig veure que els alumnes aprenien molt, i molt a nivell estratègic, a nivell metalingüístic, però de vegades, potser pel perfil escolar de l'estudiant francès, però potser aquí seria la mateixa cosa,
Doncs de vegades veiem com una frustració per part dels estudiants. Com que no teníem un enfocament gramatical ni lexical de les llengües, els feia l'efecte de saber molt de moltes coses i res d'una en particular. I aleshores és on nosaltres, com a docents de la intercomprensió, vam sentir la necessitat de trobar una manera d'avaluar que fos justa, que fos coherent en el nostre enfocament metodològic. I aleshores és quan vam decidir implicar-nos en l'elaboració d'un referencial específic per a la intercomprensió. I a més, aquest referencial n'hem fet dues versions. Una que són competències de l'aprenent, de l'estudiant, de l'alumne, i l'altra que és un referencial més aviat per a competències didàctiques. I això pot ser molt interessant per a projectes com el de Vic, i a l'hora de formar a formadors i formar a futurs docents. Jo he preparat tot de vincles, però no sé si tindrem després el temps d'anar a fer una ullada al referencial. I després hi ha la base d'activitats, que és el segon gran producte d'aquest projecte Miriadi, que és del que ha parlat aquest matí l'Eric. L'Eric s'ha oblidat de dir una cosa molt important. Tot això és gratis. Tot això ha estat financiat per la Comissió Europea, però tot això està a l'abast de tothom. Només cal entrar en contacte, només cal dir jo vull participar en una sessió Galapro, jo vull participar en una sessió Miriadi, o sol, o amb el grup d'estudiants de primària i secundària, és igual. Doncs jo crec que això és molt important, l'hem de recordar. I després hi ha un tercer producte, me n'oblidava, d'aquest projecte Miriadi, que és molt important i que tindrà un paper molt important per desenvolupar en el futur. En el futur a curt, a mitjà i a llarg termini, que és la PICAD. La PICAD és una associació que vam inaugurar, no, com es diu, una associació, es forma, quin és el verb? No me'n recordo ara. Es va crear a Lió el 2014 quan vam fer el darrer congrés d'intercomprensió. I després us parlaré de la vocació i de les possibles missions d'aquesta associació. Aleshores, reptes. Quins són els reptes que jo crec que la intercomprensió ha de fer front en qualsevol de les seves vessants? He escollit aquesta cadena i amb aquest baula, que és el que potser falta entre el món de la recerca i de l'ensenyament universitari i la societat o els altres cicles educatius. Jo crec que el principal repte és el de fer evolucionar les representacions, les creences, les actituds. Per exemple, saber una llengua, jo pensava que l'havia corregit. La idea de canviar el xip, canviar de paradigma. Què vol dir saber una llengua? Pot ser. Què vol dir també només comprendre-la? El que se'n diu les competències parcials al marc europeu. Però clar, a veure, jo aquí he posat un exemple. No fa gaire un amic m'envia un acudit en anglès i em diu «Te lo paso porque sé que tú hablas inglés». I jo vaig pensar, per comprendre un acudit en anglès he de saber parlar l'anglès? I aquí he posat una altra anècdota que em va passar a Air Canada, a la companyia canadenca, a la primavera. Va haver un malentès amb una hostessa i em va dir molt enfadada, però vostè quantes llengües parla? I jo vaig pensar, i per què no em demana quantes llengües comprenc? Una cosa és comprendre, una altra cosa és parlar-les. Això només per il·lustrar fins a quin punt tenim molt interioritzat aquest esquema. Saber una llengua és saber parlar-la, saber escriure-la també. Doncs aquest esquema més aviat productivista. Doncs també el fet que es pot aprendre una llengua i es pot ensenyar per destreses dissociades. Doncs és veritat que això és un esquema que costa molt d'entendre. Jo ahir vaig fer una classe al màster de secundària i va haver-hi una alumna que no és del país, una alumna estrangera, que em va dir però això de la intercomprensió què és? Analfabetisme per a tots. I aleshores vaig haver d'argumentar que de totes maneres era una pràctica comunicativa real i vaig donar-li un exemple que us donaré a vosaltres més tard respecte a un atemptat i quan jo vaig prendre consciència de la importància del privilegi que suposa poder accedir a altres fonts d'informació i d'altres països.
Doncs també, el pensar que una llengua desconeguda necessàriament és incomprensible. Com que és nova, com que no la conec, no la comprenc. Això també és un esquema que tenim molt arrelat i que hem de fer evolucionar. Quant em queda? Res, 5 minuts. Bueno, doncs després, això també és molt important i això en una casa com aquí, en una universitat, és una cosa que ens hem de plantejar. Una cosa és que necessitem una llengua per comunicar els resultats, una llengua comuna internacionalment per comunicar i difondre els resultats de la recerca, i una cosa ben diferent és que per construir el coneixement i per descobrir el coneixement ens limitem a només una llengua i que a més no sigui la nostra. I aquí hi ha un veritable perill i risc epistemològic i això ja ha estat documentat. Hi ha en Claude Berthoud en el 2009 que ja deia que a Suècia, a còpia de fer les ciències sempre en anglès, el professorat de secundària de Suècia es troba amb problemes per trobar els termes de conceptes complexos científics en suec, perquè tot és en anglès. D'acord? Bé, doncs després això que us deia de les noves relacions entre les llengües, també això, no pensar que perquè s'estudien o s'aprenen a comprendre diferents llengües alhora hi ha una barreja i no s'aprèn. Al contrari, sobretot amb la canalla primària, això suposa una consolidació de les llengües principals de referència, doncs les llengües curriculars, la llengua escolar i les llengües estrangeres. I doncs després, pel que fa a la política educativa i formativa, es necessita un replantejament curricular, es necessita sortir d'aquesta visió compartimentada, es necessiten visions transversals, tant pel que fa a les matèries com a les llengües. Després, una continuïtat. És veritat que com que la majoria de els projectes que existeixen en intercomprensió han nascut a les universitats, és sobretot a la universitat on s'ha ensenyat la intercomprensió, però com ha dit aquest matí l'Esteve Clua, per exemple aquí a Catalunya hi ha moltes escoles, gairebé 100, que estan introduint la intercomprensió amb un mètode Euromania, que aquest és encara una altra excepció del que és la intercomprensió metodològicament parlant, perquè Euromania és en certa manera l'AICLE o el CLIN més la intercomprensió, el que se'n diu la intercomprensió integrada, és a dir, continguts d'altres disciplines que no siguin purament lingüístiques, com pot ser història, tècnica, matemàtiques, però en 7 llengües alhora, en 7 llengües romàniques. La visibilitat dels resultats d'aprenentatge, jo crec que amb el referencial que hem fet amb Miriadi ja podem fer valdre tots els resultats d'aprenentatge que hi ha en joc en una formació a la intercomprensió, l'avaluació igual, fiable, viable i vàlida, també amb eines com aquesta és possible. Tot el que és reconeixement institucional, integració, convalidació. I amb això us il·lustraré també en un cas concret a França, en un curs d'aquests d'intercomprensió, o sigui, era una assignatura reconeguda en uns plans de formació, doncs era una classe que jo impartia en castellà i la meva col·lega la impartia en italià, d'acord? I doncs els continguts eren els mateixos. I jo tenia una alumna que estava en un Erasmus que era colombiana i doncs quan va acabar l'assignatura li van convalidar la formació en intercomprensió, que a més era anual, per un A2 en espanyol, quan ella era colombiana i doncs de llengua materna espanyola. Això perquè veieu, això era l'any, corria els anys fins dels anys 2007-2008, la incoherència, el fet que la intercomprensió es va una mica més enllà i més ràpid que no va l'adaptació de tota l'enginyeria de convalidació i certificació. 2 minuts, d'acord? I doncs això que és factor de motivació. Per què és tan motivadora la intercomprensió? Per què en un quart d'hora ja estem trobant mirades entusiasmades? Perquè l'alumnat, sigui de primària, sigui de gent gran, perquè jo he fet tots els públics, descobreix el seu potencial, els seus recursos i ja està. I aleshores veu d'una altra manera el que vol dir aprendre una llengua i apropar-se a una llengua.
I les perspectives el que faré és que les posaré així i mentre hi hagi preguntes que vagi llegint. He de dir que aquest matí s'ha demanat on és la recerca i la recerca és aquí, en una tesi que he citat aquí. La recerca és una altra tesi que es va fer aquesta el 2014 sobre la intercomprensió i les xarxes socials en el món de l'empresa. Aquesta és sobre el món del periodisme i la intercomprensió. El concepte de competència informacional plurilingüe, doncs aquí tenim a l'autora d'aquesta tesi, una doctoranda d'aquesta casa, i hi hauríem més vies possibles de progrés. Què faig? Acabo i deixo les preguntes? Sí? Doncs... Disculpeu aquestes interrupcions tan sobtades, però ja anem prou tard, no? I crec que hem d'intentar repartir per tothom. Doncs, vols dir alguna cosa més? Sí, perdona. I després passarem al torn obert de paraules. A veure, perquè ja pel que fa a l'evolució de la diàctica i la metodologia, doncs jo el que veig és, d'una banda, això que hem dit de la intercomprensió integrada, la intercomprensió inversa, que és el que sense voler deia aquest matí el rector de Vic, és a dir, després de la comprensió jo passo a la producció, jo produeixo en la teva llengua i tu en la meva, això també és una via per explotar i això és molt important i això precisament és una conseqüència del meu viatge als Estats Units, on vaig anar a una escola de primària i vaig fer 15 minutets d'intercomprensió en una escola que fan la immersió dual. No sé si sabeu el que és la immersió dual. Sí? No? És com un sistema bilingüe a primària, però que en veritat, a mesura que els cursos avancen, hi ha menys hores en l'altra llengua i més en anglès. A la sortida, què passa? No és tant per la metodologia en si mateixa, sinó per al perfil socioeconòmic de l'alumnat anglòfon o de l'alumnat hispanòfon, en el cas que sigui una escola espanyola-anglès, és tal que quan acaba la primària, l'alumnat anglòfon té un bon nivell d'espanyol i un nivell superconsolidat en anglès perquè ja té un capital lingüístic i cultural a casa, i l'hispanòfon, doncs el pobre, té un nivell força mediocre en ambdues llengües. I jo, arran de l'experiència que vaig fer, vaig emetre el pressupòsit o la hipòtesi de que la intercomprensió potser pot venir a socórrer aquests alumnes i, en certa manera, a equilibrar aquestes desigualtats que aquest sistema d'immersió dual tendeix a pronunciar. D'acord? Això és una hipòtesi de treball i de recerca. I res, la qüestió de la PICAD, doncs la futura associació, dins de la qual el que pensem fer és organitzar jornades pedagògiques internacionals. Jo també vaig proposar que donessin premis, per exemple, a institucions acadèmiques com l'Escola Doctoral de la UB, que a partir de no sé quan ja no exigirà la traducció dels títols si estan redactats en llengua estrangera, doncs donar un premi als mitjans de comunicació que, per exemple, practiquen la intercomprensió. Jo ja tinc al cap una periodista d'aquesta ciutat que sempre ho fa. I doncs, bueno, res més a dir perquè és que no hi ha temps. Potser hi ha alguna intervenció, alguna pregunta, algun suggeriment a la sala i a partir d'aquí, doncs, alguna ampliació. Una curiositat, si l'exemple de l'atemptat que comentaves... Sí, perdó. Sí, gràcies. Sí, doncs això és verídic, no? Doncs quan va haver-hi l'atemptat de l'11M a Madrid, jo vivia a França, no? I ja sabeu que aquí el ministre que hi havia a l'època i el ministeri de l'època deia que l'autoria era d'ETA. I doncs jo a França, i la meva germana em trucava a França, i a França de seguida ja van dir que eren els jihadistes, Al-Qaeda, no sé què. I aleshores la meva germana diria, però no pot ser, quina vergonya, que vosaltres ja teniu aquesta versió i nosaltres encara ens estan venent que això és d'ETA, no sé què, tot això és gravat. I aquí és on jo vaig prendre consciència del privilegi, del luxe, de poder consultar fonts d'informació i mitjans de comunicació en més d'una llengua diferent. Perquè això ens fa més lliures. I en aquest cas jo crec que és força il·lustratiu,
però n'hi hauria d'altres possibilitats d'aplicació. Gràcies per recordar-m'ho.